Val a dir que la privatització educativa pot ser moltes coses. Pot ser finançament i propietat i operació privada d'escoles, com tenim als Estats Units. Als Estats Units el 10% dels nostres alumnes estan a escoles que no reben res del govern, que són completament privades pel que fa al seu finançament i operativa. També pot ser l'operació, l'explotació privada d'escoles del govern. Als Estats Units també una escola, o el govern, per exemple, pot contractar a una empresa privada perquè porti una escola. Aleshores, el finançament va a una empresa privada. És un format diferent, doncs, un model diferent. I després, també, en altres casos, es pot fer servir finançament del govern per a escoles privades. Qui hauria de pagar? Nosaltres, com a famílies, o l'Estat, el govern ho ha de pagar. El govern ha de finançar un nivell bàsic d'educació perquè és absolutament necessària per tal de tenir, de gaudir d'un estat democràtic. Qui farà millor feina donant servei a la societat i les persones? Com que és liberal i el seu llibre més conegut es diu Capitalisme i llibertat, ell diu que per la més gran eficiència del mercat per produir béns i serveis i per la llibertat de la gent per escollir, l'operació o les escoles haurien d'operar-se, haurien d'explotar-se per competència de mercat i no pels governs. Donem al pare el poder d'un cupó, d'un certificat que dona dret al pare per la tutela, per la matrícula, en qualsevol escola que el pare esculli. Aquest mercat operaria competint pels alumnes amb aquests cupons, intentant donar programes atractius per atraure els alumnes. Pel que fa a la part financera, ens preocupa la mida del cupó. La magnitud del cupó és baixa o és alta? Si és baixa, poques escoles competiran per aquests alumnes. Si és alt el valor, tindràs molta més competència. Serà un mercat molt més interessant des del punt de vista de les escoles que competeixen pels alumnes. Però es podria tenir també el sistema oposat, un sistema en què hi hagi els anomenats cupons compensatoris, que són més alts per a alumnes que en situació de pobresa o de procedència immigrant. Es podria designar quins són aquests alumnes en situació de risc. En alguns casos, l'escola té dret a acceptar alguns estudiants o alumnes i a rebutjar-ne altres. I això té implicacions també, òbviament, per als alumnes en situació de pobresa, que venen de minories ètniques, etc. Perquè normalment les escoles volen acceptar els alumnes que segurament tindran èxit i que no necessitaran recursos ni atenció addicional per arribar a aquest èxit. L'elecció no funciona bé si no hi tens accés i en moltes àrees, en moltes zones, s'ha d'oferir transport perquè ja hi pugui haver elecció. I com podem avaluar aquest sistema amb aquests tres elements, el finançament, la normativa i el servei de suport? Doncs en la nostra feina durant els darrers 15 anys hem fet servir quatre criteris principals. El primer seria la llibertat de triar, d'escollir, després els descriuré, després el que en diem l'eficiència productiva, el tercer és la igualtat, l'equitat, i el quart, la cohesió social. Tenim el cas de Xile. A Xile també les escoles privades poden escollir els alumnes, però han d'acceptar tots els... però les públiques han d'acceptar tots els alumnes que ho sol·licitin. Hi ha un cupó pla també per a cada nivell educatiu, però recentment s'ha fet un cert ajustament per a alumnes en situació de risc. A Holanda hi ha una subvenció plana per alumne, no es pot cobrar més, les escoles privades poden escollir els alumnes, les escoles públiques han d'acceptar tots els sol·licitants, també hi ha un finançament addicional per a immigrants i nens de famílies amb poca educació dels pares, però les escoles no poden lucrar-se. Què ens diu la recerca de la darrera dècada? En primer lloc, si mirem les proves de molts països diferents, de molts plans diferents, tots augmenten la llibertat d'elecció. També hi ha proves d'una major segregació i estratificació en totes aquestes situacions, a Xile, a Holanda, a Nova Zelanda, a Suècia. Els immigrants, per exemple, en tots aquests països, a les grans ciutats, estan més segregats
del que trobem als Estats Units, a les ciutats nord-americanes. Hi ha una major estratificació, per exemple, per renda i per etnicitat, a Xile, Holanda i a Suècia, on hi ha quotes addicionals de les escoles i que poden canviar, que poden ser més altes. Si mirem des del 92 PISA o TEMS, les puntuacions de matemàtiques i ciència internacionals han anat baixant de forma progressiva però clara a Suècia durant aquest període de temps. Exactament al contrari del que la gent que donava suport al mercat competitiu deia que milloraria. I els estudis sobre la igualtat també mostren una estratificació per classe social i per immigrants i una major desigualtat en els resultats dels exàmens.